El que m'ha fet més feliç a l'escola és els meus companys, veure'ls després de 6 mesos. Ha sigut molt estrany perquè per entrar hem tingut que tomar-nos la temperatura. A les classes tenim distància social i ens hem de posar alcohol cada poc temps i em sent segur a l'escola. M'he sentit bé al veure els meus amics i els professors. La seguretat ha estat molt bé amb el gel hidroalcohòlic, les distàncies, la mesura de temperatura, i m'he sentit molt segur. Podia tornar a veure els meus amics i ha valgut la pena perquè així tot ens socialitzem més, parlem, així no estem tan avorrits a casa. Em fa molta il·lusió tornar a fer classe amb els meus companys. Jo crec que és el que més il·lusió em fa perquè els trobava a faltar molt. Però també, o sigui, prefereixo venir aquí perquè no s'aprèn el mateix quan estàs a casa des d'un ordinador que venint aquí, que, per exemple, la professora estigui més per tu, o sigui, t'ajudi més personalment que des d'un ordinador. Es como ver a mucha gente de golpe. ¿Qué pasa? Que el instituto en sí me ha hecho sentir segura, ya que he visto que han tomado muchas medidas, que somos personas que necesitamos socializar y todo. Y yo pienso que se estudia mejor en el instituto y las clases se hacen más amenas y el contenido se queda muchísimo mejor cuando se explica en clase que cuando se explica en casa. En casa no se rinde igual. Venir día a día a interactuar con los profes, con los alumnos, pues quieras o no, eso se echa de menos. Si tomamos las medidas correctas, somos responsables con la mascarilla, mantenemos las distancias, luego fuera del colegio nos juntamos con las personas de siempre, creo que no va a haber ningún problema. Aquest curs sí, l'afronto amb positivitat, ja que crec que si ho afrontem amb negativitat pot anar molt malament. Llavors, el millor és afrontar-lo amb positivitat, és, sense dubte, tornar a la normalitat. I jo crec que el millor, almenys en la meva opinió, era venir al centre a treballar amb els professors, amb els alumnes i tots junts. Després de 6 mesos tornar a trepitjar l'institut, doncs no sé, era una mica estrany, però quan he arribat he vist a tots els alumnes i professors, doncs m'he confiat una mica. Penso que és bastant millor estar a l'institut, o sigui, crec que agraeixo fer-ho aquí perquè així ve que tots els meus amics em relaciono més, encara que amb les mesures de seguretat, però sí, així l'últim curs estarà millor.